Bé, bon dia a tothom. Honorable vicepresident del Govern de Catalunya, senyor Oriol Junqueras, honorable senyora Anna Simó, secretària del Parlament de Catalunya, honorable conseller, doctor Baselga, amics i amigues, companys, els que esteu presents i els que ens esteu seguint per streaming. Bé, avui moltes gràcies per venir en aquest plujós dia al Centre de Cultura Contemporània. Senyor Villatoro, que em sembla que està per algun lloc, moltes gràcies per fer-nos d'hoste. I bé, avui tenim el rar privilegi de coincidir que dues persones absolutament fonamentals per definir el que serà el futur de la recerca en el nostre país avui han decidit seure'ns amb nosaltres i compartir un diàleg. Tenim el doctor Baselga. El doctor Baselga, el coneixeu tothom. Jo li deia aquest matí que hauré de dir, ho sento dir-te, però hauré de dir que ets un català universal. Em diu, home, si dius català ja s'entén que és universal. Però és una persona que, havent-se format professionalment en aquest país, ha portat el nom de Catalunya als més altes cotes d'excel·lència internacional. Us donaré una molt breu pinzellada biogràfica d'ell, el doctor Baselga, que va ser durant temps cap de servei del Servei d'Oncologia de l'Hospital de la Vall d'Hebron de Barcelona. És founder i director del Vall d'Hebron Institute of Oncology, una de les institucions punteres en la recerca en oncologia, no només a Catalunya ni a Europa, sinó a nivell global. De l'any 2010 al 2012 va ser Associate Director del Cancer Center en el prestigiós Massachusetts General Hospital. En aquella època també, professor de Medicina a l'Escola de Medicina de Harvard. A l'any 2013, professor de Medicina al Weill Medical College de la Universitat de Cornell a Nova York. Chief Medical Officer, ni més ni menys que del Memorial Sloan Kettering Center. A l'any 2014 va ser triat president electe de l'associació científica d'oncologia més important del món, l'American Association for Cancer Research, de la qual va esdevenir el president. Jo tinc aquí una llista dels honors i dels premis del doctor Baselga, però per no consumir tot el temps no us el diré, però sí que m'agradaria mencionar que molt recentment aquest any ha rebut el Premi Internacional Catalunya pel seu reconeixement a la recerca en oncologia. I a la meva dreta, jo crec que no necessita també presentació, però tenim el conseller Antoni Comín per contextualitzar el seu background professional d'on ve. El conseller és llicenciat en Filosofia i Ciències Polítiques per la Universitat Autònoma de Barcelona, professió de Ciències Socials a ESADE, i aquesta carrera acadèmica la va compaginar amb la carrera política, donat que va estar diputat del Parlament de Catalunya a la 7a i a la 8a legislatura, des del 2004 fins al 2010. Ha estat també electe membre del Parlament a l'actual legislatura del 2015 i des del mes de gener d'aquest any és el conseller de Salut. Ha escrit un nombre molt important tant de llibres com d'articles en la seva àrea de coneixement en l'àmbit de la filosofia política de les ciències socials. I avui, com us deia, jo crec que tenim l'immens privilegi de parlar d'un tema tan cabdal pel futur del nostre país, pel present i pel futur, com és la recerca en allò que és la part més sensible del nostre teixit social, la recerca en salut, amb dues persones claus, amb l'excel·lència de la ciència, que ha de definir els continguts de cap on ha d'anar aquesta recerca en el futur, i amb la persona que en aquests moments és la responsable de dissenyar les polítiques públiques des del Departament de Salut, que coordinades amb les altres polítiques del Govern de la Generalitat han de definir el full de ruta de què és el que entenem que hauria de ser aquest eslògan d'aquest diàleg d'avui, la recerca com un motor de desenvolupament del nostre sistema de salut. Jo us demanaré, donat que això és un diàleg, tenim una sèrie de preguntes que jo crec que a tots ens interessaran. Jo crec que l'equip de coordinació, si no ho ha fet, ho farà, us entregarà unes targetes per si teniu algunes preguntes que al final de la sessió podrem tenir l'ocasió de passar-li tant al conseller com al doctor Baselga, però jo us animo a que al marge del que us preguntem us parleu entre vosaltres, us interrompiu, us qüestioneu, us complementeu. No ens costarà, no? I tot allò que considereu necessari. La meva funció és mantenir això dintre d'un ordre.
Jo m'agradaria dir una cosa. Conec el doctor Baselga des de fa, jo crec, quasi 20 anys, a la meva època de la Vall d'Hebron. El conec perquè jo soc científic de la meva trajectòria i treballo amb el conseller Comín des del principi d'aquesta legislatura com a responsable de la Direcció General de Recerca i Innovació del Departament. Per tant, d'alguna manera estic al mig perquè soc equidistant professionalment entre els dos. I des d'aquesta distància us puc dir que hi ha alguna cosa que per mi els uneix d'una manera clara, que és la passió pel que fan. Jo veig passió completament convençuda, completament dedicada, pensant sempre en la salut dels ciutadans, tant des de l'activitat científica que representa el doctor Baselga com que el disseny de les polítiques que representa el Departament de Salut el conseller Comín. I m'agradaria que avui compartíssiu amb tots nosaltres aquesta passió. I una mica per començar, jo tinc una pregunta per vostè, doctor Baselga, que seria, des de la seva perspectiva ara privilegiada en un lloc punter en la recerca en biologia en el món, com és als Estats Units des de la seva posició de responsabilitat, i amb aquest oceà que té pel mig, com veu el moment actual de la recerca a Catalunya? Sí, doncs, encantat de contestar i, vicepresident, gràcies per estar aquí i, Vicenç, gràcies per tenir-nos a casa teva i a tothom per venir. A veure, no hi ha cap dubte en el món de la ciència i això està reconegut i està publicat i tothom ho sap, que Catalunya està considerat com una de les regions, en el sentit global, com àrees d'excel·lència en recerca i molt en particular en el camp de la recerca biomèdica. És pràcticament impossible avui en dia obrir qualsevol publicació de recerca clínica i no veure la participació d'algun metge català o d'algun científic que estan en centres catalans. És pràcticament impossible anar a parlar amb qualsevol companyia farmacèutica i no dir que no tenen els plans de recerca d'assajos en centres d'aquí. I per tant hi ha una tradició que sempre ha estat. Catalunya ha sigut sempre un país d'excel·lència en recerca perquè està a la nostra fàbrica, està en el nostre ADN, jo crec que està incorporat. I això per un cantó. I per l'altre, en els últims anys, potser diria els últims 20 anys, hi ha hagut una sèrie d'inversions i d'institucions que han anat creixent i que en aquests moments estan arribant a una situació d'una solidesa que és reconeguda. Per tant, des de fora, la impressió és una impressió de riquesa i de pes específic important i molt per sobre del que seria esperable d'un país que al final del dia, si mires, és petit per tot arreu, no? Però el pes específic hi és. Per tant, això és un gran motiu d'orgull nacional que tenim que tenir tots plegats. El doctor Baselga diu una cosa que em sembla que és molt interessant, conseller, aquest concepte de la recerca integrada en el DNA de la ciutadania de Catalunya. Vostè que ara ja porta un recorregut, diguem-ne, suficientment extens com per fer un diagnòstic d'aquesta realitat, quina és la seva percepció? La recerca és un element important de la nostra definició com a societat? Sí, indubtablement. Deixeu que comenci fent una consideració i després enfilo la reflexió que em demana el director general. Diu 2 persones clau pel sistema de recerca, però jo aquest matí m'he entretingut a veure qui era el ministre de Salut a Anglaterra quan Fleming va descobrir la penicil·lina, diguem, que per cert, a més, no ens hem posat d'acord. És una molt bona persona que va treballar molt, diguem, però al final els que fan història són els científics, vull dir que cadascú en el seu lloc. Ho dic perquè per mi és un privilegi immens que la responsabilitat que tinc ara m'hagi donat l'oportunitat, entre altres coses, d'interactuar de manera freqüent amb el doctor Baselga i tants d'altres, però avui és amb ell. També he intentat saber qui era el ministre de Salut a França quan Pasteur va descobrir els microorganismes i no hi havia Ministeri de Salut encara. O sigui, no hi ha hagut manera de trobar una comparació útil. No, jo el que veig una cosa des de dins que ja havia tots una mica tenim clara, diguem, no? I ho faré a partir de la reflexió que va fer precisament el president en una intervenció parlant de recerca. Els països petits, si volen influir en la història general de la societat internacional,
no ho poden fer a través del seu pes econòmic, no ho poden fer a través del seu pes militar. I Catalunya, al segle XX particularment, jo crec que ha tingut una contribució important en termes de catalans universals, sobretot en l'àmbit de l'art i de la ciència mèdica molt particularment. Per tant, efectivament, jo crec que sí, que Catalunya en aquests moments, en la seva identitat, hi ha l'aposta per la recerca, però des de la consciència que és la seva manera de contribuir a la societat internacional, a la societat mundial. I per això aquesta reflexió, que és molt òbvia, jo crec que la tenim tots molt clara. Només podrem fer història a Catalunya, només podrem fer història universal des d'esferes com pugui ser el progrés científic o el progrés artístic. I així és com hem estat fent al llarg del segle XX i al principi del segle XXI. El que passa és que a mi això em porta a fer una pregunta quasi de tipus personal, i és què tenia el sistema de salut, el sistema de recerca català als anys 80, als anys 70, com perquè els principals investigadors en oncologia avui al món, o la principal recerca oncològica avui al món, estigui en mans de catalans. Alguns estan vivint a cavall entre Estats Units i Catalunya, d'altres estan a Catalunya i no paren de viatjar, però al final, ho ha dit molt bé el doctor Baselga, és impossible entendre la recerca en oncologia avui sense una sèrie de noms concrets que es van formar, en el moment que es van formar a Catalunya, amb una etapa encara de preconstrucció nacional, perquè estem parlant, si ho dic bé, ara ho plantejo en termes biogràfics, de finals dels 70, principis dels 80. Ja llavors Catalunya tenia aquesta capacitat per crear grans vocacions en recerca, no? Bueno, en medicina sempre ha estat aquí, de fet. Aquí tenim gent de l'Hospital Clínic, a l'Elias i altres. En el Clínic a Barcelona sempre va ser un nucli de gran recerca biomèdica. Jo crec que hi ha un sistema sanitari important amb una sèrie d'hospitals i de centres que estan molt ben articulats amb centres universitaris. Aquest binomi universitat-assistència, això és molt important, perquè això permet... Jo sempre dic que la recerca és un estat de ment. La gent diu, escolta'm, què estic a fer per ser investigador? No, és un estat mental. És el metge jove que pel dematí arriba a l'hospital i el que té una curiositat i veu una pregunta que no entén i la persegueix. O la infermera que veu que un procés que no acaba de funcionar, doncs prova coses. Per tant, hi ha hagut sempre aquesta unió universitat-hospitals que ha sigut potent, i després, potser els últims 25 anys, es va començar a donar eines amb aquesta recerca, es van començar a crear instituts universitaris dintre dels nostres hospitals, que això va ser molt, molt important, tant en tot l'entorn, i després la Generalitat va començar a crear unes estructures que em permet créixer de manera molt important. Per exemple, la formació dels professors ICREA ha sigut extraordinària. Permet carreres científiques de gent que hem pogut competir amb investigadors de tot el món, que hem pogut incorporar. Per tant, hi ha una estructura societària basal d'un sistema sanitari públic que funciona, d'universitats, amb un món que evoluciona cap a una ciència que cada vegada pot respondre a més preguntes, per tant també hi ha un avenç de la ciència, també és molt important, i s'ha posat ordre, s'han creat institucions, s'ha creat finançament i s'ha creat una estructura de professorat que permet que vagin creixent. Per tant, si això ho poses junt, tens una realitat molt favorable, tens una terra molt fèrtil perquè gent que facin preguntes puguin adreçar-les. En relació a això, parlem sempre del triangle recerca, docència i assistència, com la clau de l'èxit, diguem, de la qualitat del nostre sistema de salut. Toni Andreu em deia que l'acte mèdic en ell mateix és un acte que té les tres vessants. L'acte mèdic és assistencial, és fer-se preguntes i ens transmetre coneixement. Hi ha una cosa que l'hem parlat alguna vegada quan ens hem vist en privat que em sembla fascinant, que és dins d'aquest triangle, ara mirem-nos només al vèrtex assistència i recerca, com es potencien d'una manera extraordinària, però normalment pensem molt en una direcció, que és com la recerca ens permet innovacions assistencials que ens permeten
tenir un millor sistema de salut. Jo crec que, i si no em desmenteixes, que si avui diem tota l'estona Catalunya en termes de qualitat té un dels millors sistemes de salut d'Europa, doncs això no s'explicaria sense els instituts de recerca enganxats als hospitals, sense aquest vincle. Per tant, és com influeix la recerca en l'assistència. Però tu em vas fer entendre bé el vector contrari, que és què té el model assistencial català que sigui un tresor de cara a la recerca actual. O sigui, per què és tan important un sistema nacional de salut com el nostre, una manera d'organitzar la relació entre els centres assistencials en clau de sistema nacional? Què suposa això per la recerca d'avui? Quan parlem de recerca medicina personalitzada, per tant, quan parlem de genòmica, per què és tan important tenir un model de dades organitzat com el nostre que facilita? Per què hem de tenir una eina gran a l'hora de fer recerca? Ho he dit d'una manera una mica provocativa. Per què, en aquest sentit, el sistema sanitari nord-americà presenta limitacions que el nostre, en canvi, no presenta, no? Sí, bueno, és un sistema públic d'alta qualitat en què tens controlat totes les variables i tens una població que la pots estudiar i tens una assistència uniforme on tens informació que és de tota la població i per tant pots fer estudis que són globals on no hi ha escapatòria perquè tens controlat totes les variables. Als Estats Units és un liu perquè és un sistema que no està integrat, és un sistema que té moltíssims avantatges, però té molts problemes. Per exemple, fer estudis poblacionals és quasi impossible. És quasi impossible perquè cada un va com pot al seu sistema. En canvi aquí, si tu vols fer un estudi de població important, vols fer un estudi, per exemple, de càncer i vols estudiar tota la part que els americans diuen d'outcomes, de mirar com intervencions concretes resulten en resultats específics, això t'ho pots permetre. Pots fer estudis de població que són molt importants, pots fer estudis de nous medicaments, de nous tractaments, de noves tècniques, perquè hi ha un cert ordre estructural, en el sentit que si et poses d'acord tens una xarxa d'hospitals públics que quan es posen junts tenen una força impressionant. A Memorial Sloan Kettering jo no puc competir amb el doctor Tabernero, jo no puc competir amb ell, no és que vulgui, però és que no podria si volgués. Aquest senyor cada any m'entrarà més malalts amb estudis clínics que jo. I és la riquesa del sistema. Per tant, és un sistema que en aquest sentit és molt únic, molt assemblant al sistema, per exemple, jo sí que tingués de fer una comparació, molt assemblant al sistema holandès, molt assemblant al sistema dels països nòrdics, però amb un component de més innovació que tenen ells. Són sistemes que són molt complets i que permeten, per tant, fer preguntes molt profundes que pots respondre en un temps bastant tractible. Jo crec que és important que els responsables polítics això ho sapiguem explicar, el valor que té de cara al progrés científic, l'estructura institucional del nostre sistema assistencial, perquè hi pensem poc, sempre pensem molt en com ens beneficia l'assistència de la recerca i hem d'explicar com ens beneficia la recerca del model assistencial. De fet, és molt interessant això que esteu comentant. La setmana passada jo sentia el president de la Societat Americana de Medicina, American Medical Association, dir que en una reunió parlant de medicina personalitzada, que el principal problema per implementar la medicina personalitzada, que ara parlarem d'això, als Estats Units, era que als Estats Units no tenia un sistema nacional de salut, sinó que tenia centenars de sistemes que no sabien parlar-se entre si. I això és aquest element fonamental. I en relació amb això, ara nosaltres em dóna la impressió, estem vivint un moment de transformació. L'altre dia el doctor David Elvira, el director del Servei Català de la Salut, parlava d'aquest moment fonamental pel nostre futur en el qual estem transformant la idea Servei Català de la Salut, la idea en transformar-ho cap a un autèntic sistema nacional de salut, i en aquest procés de creació del que serà el nostre gran sistema de salut, quin paper creieu que hauria de tenir la recerca per desenvolupar, com hauríem de ser capaços d'integrar-la en el desenvolupament estructural del nostre sistema? Jo crec que ja s'estan posant, els fonaments estan aquí, és a partir dels instituts de recerca, dintre dels hospitals, això és absolutament clau, això s'està fent. Jo crec que el que es té que fer és ajudar des del punt de vista programàtic i d'inversió
aprofitant que tenim aquí el vicepresident, això ja sabia, el vicepresident que ho mencionaria, per tant, gràcies per venir aquí a aguantar això, però jo crec que tenia una inversió claríssima de recursos i de personal, això és important. Hi ha una part d'inversió. Hi ha una part també de fer-ho de manera que tingui un bon retorn amb inversió. Per tant, tens que tenir aquí sí que falta pensar-ho molt ben pensat de com proporcionar fons que siguin competitius, per exemple, per evitar que els recursos no s'utilitzin bé. Es té que fer una estructura de finançament basada en la competitivitat, basada en l'excel·lència. És molt, molt important entendre el concepte d'excel·lència en recerca. A vegades hi ha la tentació que tothom té que fer puntera. Això no és possible. O sigui, no és possible. Tens uns centres molt concrets que poden fer recerca d'excel·lència i no pots fer-ho tot. Nosaltres mateixos a Nova York tenim que fer cada any una sèrie de prioritats i no podem ser punters en tot i tenim que fer decisions estratègiques. Aquest any invertirem en genòmica i en immunologia i l'epigenètica, que és molt important, escolti'm, no ens arriba i volem estar punters. Molt important tenir sistemes de poder mesurar, poder monitoritzar si la recerca és excel·lent o no és excel·lent. Això és molt important. O sigui, per exemple, els fons que s'assignen, escolti'm, quin és el retorn, la persona aquesta què està fent, i també és molt important tot l'apartat de facilitar la creació de riquesa. Penso que en aquests moments la recerca és un motor d'energia econòmica espectacular. Pensa que la nostra fàbrica més important que tenim és el cervell. O sigui, estem en una economia del coneixement, això està aquí. La recerca i el benestar de la societat i l'economia vindrà a partir del coneixement. Per tant, entenent que sense recerca no tenim futur. I quan comencem a veure que hi ha aquí a Catalunya fons d'inversió i que tenim spin-offs i que comencem a tenir empreses que surten, això es té que fomentar, això es té que mesurar. Per tant, ens hem que posar uns sistemes de control de que la inversió que s'està fent en recerca tingui el retorn concret. És mesurable, això, i per tant aquí sí que seria importantíssim aquest component. Veieu que és un diàleg. Sí, ara t'aparto aquí una mica enrere i em deixes. Perquè s'obren molts temes molt importants i us voldria tractar d'un en un. Un és fer-li saber al país que sense recerca no hi ha benestar. Sense recerca no hi ha estat del benestar. Què m'explica? Doncs exactament això. Perquè sense recerca no hi ha millora de la productivitat, recerca en salut i recerca general, perquè aquí, deixem que ho digui, les polítiques de recerca en salut de la Generalitat formen part d'una estratègia de recerca conjunta de la Generalitat de Catalunya que la fem amb el Departament d'Empresa i Coneixement. Però en tot cas, dir-li a la societat que sense recerca no hi ha una economia productiva i que sense millores a la productivitat és impossible sostenir els nostres sistemes de benestar, això li hem de fer saber a la gent, que els diners en recerca sostenen les pensions. Això és important. Però jo volia entrar en un altre dels arguments que sortien a la resposta del doctor Baselga. Hem fet el Pla Estratègic de Recerca en Salut, Innovació en Salut, el PERIS, com que ja té aquest acrònim fàcil de dir, i al sector ja parlem del PERIS, ja saps, el doctor Baselga ja sap què és. L'hem intentat pensar com una estructura d'estat, amb totes les de la llei. Una estructura d'estat, primer pel que comentava el doctor Baselga, per assegurar que tothom rema en la mateixa direcció, que tots els agents de recerca tenen clares quines són les prioritats en cada moment, per tant, de concentrar esforços. Estructura d'estat perquè hi hagi avaluació de primer nivell, en la lògica del que comentava el doctor Baselga, que segur que els esforços s'estan dirigint on volem i amb els resultats que volem. Però després hi ha una expressió dels nord-americans que és el Death Valley, em sembla que diuen ells, que és el vall de la mort, l'abisme que hi ha entre la ciència i la pràctica. Llavors nosaltres diem, volem fer una recerca translacional. Aquesta estructura d'estat que és el PERIS també pretén, quan diem, posem el pacient al centre de la recerca, absolutament, justament salvar el Death Valley per
fer-la el més translacional possible, aquesta recerca. T'ho faig en forma de pregunta. O sigui, quines estratègies per tal d'enfortir el potencial translacional de la nostra recerca. Per tant, jo crec que aquí hi ha un repte que no té només, ho dic també per protegir una mica el vicepresident, que ha tingut l'amabilitat de dir, no té només que veure amb els diners, que té molt a veure amb els diners, però això sempre ens guanyarà als Estats Units, té a veure també amb el disseny de les nostres polítiques de recerca per enfortir això, saltar el Death Valley. Sí, jo no sóc un economista i no sé si aquí tenim gent d'indústria que saben millor. Jo crec que el Death Valley, que és la part en què molts projectes moren després de la idea inicial i que no arriben al final. I la vall de la mort és el gran problema que tenim en recerca. Jo crec que el govern no es té que preocupar del Death Valley, perquè el govern el que fa és que dona tots els recursos i tota la financiació per l'espai precompetitiu. O sigui, el govern finança el coneixement i finança la capacitat dels investigadors d'arribar fins que veuen el ball de la... Llavors, aquí és quan hi ha la part privada i la part d'Europa i de la part de finançament extern. Aquí el Death Valley és un risc que té que agafar l'empresa privada. I aquí és un joc que és caríssim. De cada 10 en surten una, però escolta'm tu, la que surt canvia el món i per tant té un retorn econòmic molt important. Per exemple, en el meu centre exclusivament, cada any el retorn que tenim anual en el meu centre, que és un de Nova York, de royalties, és de $150 milions a l'any de retorn de royalties. O sigui que quan obrim l'any tenim 150 milions que ens venen que alimenten la màquina continuada de recerca. Per tant, jo crec que aquí hi ha una part de que el govern jo crec que té que finançar la part pre-buy, com si diguéssim, a l'espai precompetitiu, però si tu tens una recerca de nivell, llavors ja et ve l'empresa, que és la que té que portar el risc. Aquí el risc el té que assumir l'empresa privada i el capital privat. El govern té que tenir una participació petita per seguir vetllant que hi hagi un bon retorn del seu propi interès, però, escolta'm, la cosa tira endavant. I és un joc que ja se sap, de cada 10 te'n sortirà un, però el que et surt té un retorn per la societat molt important. Per tant, a mi no em preocupa. El ball de la mort és el ball de la vida, m'entens? Escolta'm, endavant. I una cosa, doctor Baselga, perquè jo no vull desaprofitar l'ocasió de tenir-lo aquí, perquè estem en un moment en el qual en l'àrea de l'oncologia, de la ciència oncològica, s'estan produint mutacions molt accelerades que canviaran completament el panorama de l'oncologia en el futur. I em dóna la impressió que hi ha 3 qüestions sobre la qual ens agradaria, l'altre dia ho parlàvem amb el conseller, que ens fes una mica quina és la seva visió. I són aquests, diguem, les grans fronteres que tenim en el futur immediat, com és, per exemple, la biòpsia líquida, com és, per exemple, el CRISPR, o com és aquest gran pas que ha fet la societat nord-americana de posar en marxa la iniciativa del Cancer Moonshot Task Force. Doni'ns alguna pintura de com veu la visió d'aquestes grans horitzons de futur. Sí, el que diem és que en els propers 20 anys seran els moments en el món de càncer que definiran la batalla final. Vull dir, el coneixement científic està tan avançat que la implementació del que ja sabem canviarà per sempre el que és un malalt amb càncer i portarà moltes curacions. Per tant, jo estic segur que d'aquí a 20 anys el càncer deixarà de ser la causa de mort principal que és ara en aquests moments, per desgràcia. I tindrem que afrontar altres reptes com l'envelliment o com les malalties degeneratives, que seran el proper repte. Mira, el de les biòpsies líquides és una revolució conceptual molt important. Tenim la capacitat, per primera vegada, d'identificar a la sang dels malalts la presència d'ADN tumoral. O sigui, els tumors tenen un ADN que és propi, que és únic, que té mutacions, que té alteracions, que per tant tu pots dir que era el tumor. Doncs aquestes cèl·lules canceroses, com que tenen exposició a la sang, de fet, els tumors estan molt ben aprofundits per sang, aquest ADN el lliberen a la sang
I en aquests moments podem començar a detectar de manera molt clara l'ADN dels tumors a la sang. Per tant, si tu pots identificar que hi ha ADN tumoral a la sang, pots canviar en complet la manera en què foques el problema del càncer. Per exemple, pots detectar conceptualment de manera molt precoç que el càncer està començant a produir-se. Per tant, pots fer un canvi, pots fer programes reals de detecció precoç del càncer. Avui en dia sabem que si un càncer de pulmó el diagnostiquem amb estadi 1 o un càncer de còlon està amb estadi 1, o sigui, en fase molt inicial, o un càncer de mama, o inclús un càncer de pàncreas, els curem la majoria. O sigui, estadi 1, càncer de mama, curacions 90%. 90%, si no més. El problema és que la mamografia falla moltíssim. La mamografia està plena de falsos positius, de falsos negatius. És una prova realment que té un molt baix nivell de precisió. Doncs bé, imagina't tu que puguem detectar tots aquests tumors amb un anàlisi anual de sang. La gran repte de trobar l'agulla en el paller, que diuen, escolta, això és molt complicat, s'ha acabat, l'enganxes. Si hi ha agulla, l'enganxes. Per tant, la gran promesa seria poder fer aquests estudis. Què podria fer Catalunya aquí? Amb un sistema de salut que tenim uniforme, podríem fer aquí els primers estudis poblacionals que detectessin de manera fidedigna la importància de la detecció precoç de càncer amb biòpsies líquides. Pots fer estudis poblacionals, o sigui, tu saps perfectament el número de càncers que tens per població i per edat. A partir dels 50 anys és un cas per 1.000 habitants per any. A partir dels 60 és 2 per 1.000 per any. Per tant, tu pots fer un estudi nacional en què demostris que aquest sistema funciona i si això funciona, cures moltes més vides, estalvies molts recursos perquè no tens que fer quimioteràpies complicades i tractaments complicats. Per tant, la biòpsia líquida pot canviar el panorama del càncer i pot ser l'equivalent del que va ser en el seu dia el descobriment famós de l'estudi de Framingham, que va ser un poblet petit a fora de Boston, en què van descobrir que el colesterol i la hipertensió donava malaltia cardiovascular. Per tant, biòpsia líquida. L'altre gran avanç, que és un avanç espectacular, és el del sistema immunològic. O sigui, hem descobert per primera vegada com el sistema immunològic, o sigui, nosaltres, els linfòcits nostres, els podem ensenyar que reconeixin el càncer com cèl·lules que són dolentes, que es tenen que eliminar. Per tant, és un sistema que és ensenyable, que és moldable, i estem tenint resultats en melanoma, en càncer de còlon, en càncer de pulmó, Capicoi, Hodgkin, Bufeta, Merkel, o sigui, és impressionant. Per tant, hi ha molta cosa. Per tant, són uns anys de molt vibrants, amb molta energia científica, i per tant els tenim que capturar, tenim que estar aquí en aquests moments. Doctor, i quan falta perquè puguem fer aquests estudis poblacionals des del punt de vista de la recerca? Estem en condicions de fer-los? 2 anys. 2 anys ja podrem fer estudis. Sí, jo crec que tindríem que aconseguir fer un consorci, si m'ho preguntes, o un consorci de la Societat Catalana en què poder fer estudis de cribatge en què puguem mirar això. I això, l'avantatge seria que tu pots... Aquí l'avantatge és que el sistema, les històries clíniques es parlen entre elles. O sigui, el metge que està vist en un cap, el malalt que està vist en un cap, quan va parar al Clínic o a Sant Pau o a Vall d'Hebron, la història està disponible i els metges del sistema sanitari entre ells es parlen. Per tant, aquí no hi ha escapatòria. Aquest estudi no es pot fer als Estats Units. Impossible. Llavors, això pots fer-ho aquí i en 3 anys pots tenir l'estudi fet que pot canviar. Per tant, això és una cosa que estem parlant que s'ha de fer. Això és una oportunitat històrica per implementar un canvi que pot canviar. Escolta, m'encantaria molt que dintre de 20 anys, de parlar de l'estudi Framingham, parléssim de l'estudi Catalunya de càncer. I això és un exemple, és un de molts, hi ha molts més que es pots anar aplicant. Que això em porta a fer una reflexió també molt òbvia, però la ciència no coneix fronteres. I per tant, com plantejar la cooperació entre tot l'avenç científic que s'està fent a l'altre cantó de l'Atlàntic amb la feina que s'està fent des d'aquí. El doctor Baselga tenim la sort que agafa l'avió bastant sovint per venir a Barcelona perquè segueix vinculat
el bio, no? I això és molt important, que els projectes científics d'un i altra banda de l'Atlàntic es parlin entre si també i s'alineïn, diguem, no? En aquest sentit, Catalunya seria un país idoni per fer estudis poblacionals que procedeixen de recerques que fonamentalment s'han finançat als Estats Units. Estats Units i arreu del món. O sigui, el concepte que diu molt bé és que avui en dia el coneixement és global, és tot fluid, oi? No hi ha, és fluid, el coneixement és... Per tant, i el talent i el coneixement van als llocs on es permet respondre les preguntes i on hi ha un entorn favorable cap a poder fer els estudis concrets. Per tant, efectivament, el coneixement és absolutament global, el món està globalitzat en un sentit estricte de la paraula i jo crec que, efectivament, això no és cap limitació en absolut. Hi ha una recerca al món. Hi ha una recerca. Tenim deures, conseller? Tenim deures, sí. Volem tenir deures. I si més si són d'aquesta naturalesa, evidentment. Jo tenia també una pregunta dirigida específicament a vostè, també una mica la seva percepció, doctor Baselga, perquè aquesta tremenda crisi econòmica que hem passat en aquests anys òbviament ha tingut un impacte en totes les àrees de la vida social, però un té la impressió, per les dades objectives, que el nostre teixit de recerca, els investigadors catalans, han resistit d'una manera titànica. Què els diria amb la perspectiva del que ha de passar en els pròxims anys? A part de, òbviament, entenc l'agraïment que tots sentim, tots els ciutadans, cap a aquest conjunt de ciutadans i ciutadanes de Catalunya, que han fet que continuem mantenint la flama del coneixement viva. Jo diria que tenim un gran director general de recerca, diguem, però més enllà d'això... No val, això no val. No, i a més, jo crec que jo ho faig servir sovint quan parlo de la qualitat dels professionals assistencials. Hi ha grans metges que són referents pel conjunt de la professió. Tenim un actiu espectacular pels joves recercaires, els joves investigadors, que són els grans noms. És evident que això és un tractor de talent. Tenir exemples com els que té avui el país, i per això està molt bé que també fem premis de tant en tant, perquè pot semblar una cosa més simbòlica que vol tenir conseqüències concretes un premi, que és això, Catalunya Societat de Talent. Jo crec que el que els hem de donar és una estratègia de país en recerca, que és el que s'està intentant fer des del Peris. Jo crec que aquí hi ha hagut una qüestió clau, que és establir unes regles del joc encara més públiques, més meritocràtiques, més definides, més transparents, una mica en la línia del que deia el doctor Baselga al principi, i ara crec que hauríem d'obrir encara una altra reflexió, que és el de la massa crítica, diguem, també, que hem de pensar també, doncs, no ens ha impedit el minifundisme tenir grans protagonistes de la recerca internacional avui a Catalunya, però hem de veure si superar aquell minifundisme ens permet fer salts cap a més excel·lència en recerca, una mica són les reflexions. I després, el que està en la responsabilitat política, hi ha dues preguntes. Per tant, en relació amb això, si m'ho permets dir, si ho comentàvem venint, a mi m'importa, quan penses en els professionals que estan cada dia a la Pollata, o és igual, fent recerca seca, els que arriben i estan... que hi hagi una bona piràmide, que tinguem grans noms de referència, que tinguem una bona base, que tinguem al mig gent que està publicant en els millors llocs, els millors papers, els millors estudis, i després que tinguem també, i així ho enllaço amb el que volia dir, la base se senti, el conjunt dels professionals sanitaris, i aquí inclogui infermeria, se sentin també actors de recerca. Perquè la reflexió que anava a fer és des de la responsabilitat política, quan penses en les polítiques de recerca, inevitablement has de, més enllà de la part científica, diguem, d'aquestes polítiques, hi ha dues derivades més de tipus social i econòmic. Una és com fem una recerca que ens permeti dir bingo, i quan jo dic bingo em refereixo a aquelles innovacions en què guanyes qualitat i eficiència alhora. La meravella ja pel planificador són aquelles innovacions que no només et permeten curar millor, sinó que permeten estalviar. El doctor Baselga ho deia, a més la biòpsia líquida
un cop la podem generalitzar, probablement serà un estalvi de sistema. Per tant, estem parlant d'increments de qualitat i de sostenibilitat simultàniament. I per això em sembla que és important també, això va insistir molt el director general, que en aquesta convocatòria hi hagués també la intensificació d'infermeria, hi hagués tota la línia de primària. Volem recerca en processos, perquè la recerca en processos ens aporta millores organitzatives que també tenen una derivada en termes de sostenibilitat, que és un debat imprescindible, ens l'hem de fer. Això per un cantó. I l'altre, que només l'apunto, així de cas, després el recupero, és el paper de la societat en la definició de les polítiques de recerca. Jo hem posat molts autors sobre la taula, però jo sempre tinc com a referència Anthony Giddens. Ja no podem fer la recerca sense la gent. Hem estat 200-300 anys en què la modernitat ha fet la ciència en l'espai dels científics i després ha abocat aquest progrés científic a la societat i això s'ha acabat. Això ja no va així. D'entrada, perquè els riscos ètics que tenen moltes de les línies de recerca, i amb la recerca en salut és evident, són molt grans. I per tant, no és decisió dels científics o no és competència exclusiva dels científics prendre decisions en relació a aquests riscos ètics. Quan la ciència i la recerca t'enfronta, la recerca en salut, a reptes de tipus ètic, les decisions s'han de prendre col·lectivament. Per tant, la societat, com a actor que ens garanteixi que les prioritats de la recerca són les que la societat vol, etc. Potser he lligat dos temes que són diferents. Després hi ha un altre component d'això, conseller, que és també implícit i que és molt important, i aquí sí que em preocupa aquests anys de la crisi que ha fet mal, i és la creació de talent. O sigui, pensa que el que és molt important és que comencem a cuidar les futures generacions. El talent impressionant que tenim de gent jove que pugen, tenim que aconseguir d'alguna manera que la gent més brillant siguin la gent que es dedica a fer ciència, o sigui, que el sistema nostre sigui capaç d'identificar ja des de les escoles quins són la gent que tenen ja el talent i la voluntat i la passió per créixer. I per tant, programes de formació de talent molt aviat també seran el que ens mantindrà el futur del que som. Per tant, és molt important intervindre a l'escola. A l'escola es tenen que fer programes de promoció de la ciència. A nivell de govern, si és possible, inclús crear programes que siguin estrella. A nivell de Nova York, que hi ha un sistema públic molt complicat d'educació, un sistema que és molt, imagina't, 8 milions de persones, amb molta immigració, hi ha escoles del sistema públic, per exemple, que són escoles d'excel·lència, com el Bronx Science i com el Peter Stuyvesant, que potser del Bronx Science potser han sortit 50 premis Nobel d'una escola, de batxillerat. Ja no estic parlant d'universitat. Per tant, també, acabant amb aquesta reflexió de que la recerca és societat, tenim que intervindre en els moments crítics, que és en la formació de talent. Si poguéssim tenir una escola de talent permanent en què tinguéssim... I el talent és impressionant. Jo, per exemple, no sé com ho veieu vosaltres, però jo veig, per exemple, la gent que entra a medicina aquí a les escoles de medicina, són amb uns currículums, amb unes notes de tall. Jo no sé com ho veieu. Jo no hauria entrat a medicina. Fa 30 anys jo no entrava. No ens ho creiem, ho saps que no ens ho creiem. No entrava, t'ho dic en sèrio. Potser hauria estudiat més que ara, però amb les notes d'ara no. Què feies? No feia el 9 com a algo que té la gent que fa medicina, que parles amb ells, escolta, tu no te tens de batxillerat. Jo vaig amb un 9,8, que dius ara. O sigui, hi ha molt talent. I aquest talent, com el cuidem i com el fem que creixi, com l'enviem fora, com fem que torni, com fem que circuli, és molt important, per exemple, això és... Per tant, si entenem la recerca com un procés que és part de la societat, el que dius tu, o sigui, el teu enfoc global societal de la recerca, llavors ho tenim solucionat. Això és la base, jo crec. Una pregunta concreta. Aquesta dimensió de participació ciutadana, per dir-ho així, en el cas del Memorial Sloan, teniu articulat algun mecanisme de diàleg amb la societat civil? Totalment, en molts nivells. Per exemple, tenim un acord molt important amb el sistema d'escoles públiques de la ciutat, en què cada any els estudiants més brillants de les escoles públiques
passen temporades en els laboratoris nostres i els posem en els millors laboratoris. Tenim una competició anual. Rockefeller University, que està just enfront, que també és un centre de recerca, els estudiants de les escoles de batxillerat, de high school, que és batxillerat i potser part dels anys abans, també estan allà. Memorial tenim cada any, que això és diferent al sistema, un sistema de donants molt important. Tenim 2 milions de persones que cada any ens fan un petit xec, que pot ser des de $20 fins a xifres molt més importants, però també tenim una base social de gent que ens apoya. Però la relació... És més, ara hem fet un edifici nou d'assistència mèdica, que serà la torre més gran del món d'assistència oncològica, 28 plantes tocant el riu. La segona part de l'edifici és una universitat de l'estat de Nova York, que és el CUNY, que és una escola d'infermeria de l'estat. De l'estat. O sigui, imagina't, un sistema, una institució privada, sense ànim de lucre, però privada, que té una escola pública d'infermeria perquè hi hagi aquest grau de comunicació. Per tant, jo crec que ho tens que integrar-ho. Aquests centres d'èlite que tenen que existir i que són molt importants, els tens que integrar i tenen que ser part de la societat. En els nostres boards sempre tenim malalts que participen en la presa de decisions. En els boards estan els malalts. Sí. En el Consell d'Administració tenim malalts. En els nostres comitès d'ètica tenim malalts. En els nostres projectes tenim malalts que donen la seva veu i que també ens informen de les prioritats que ells veuen que ens mantenen reals, no? Perquè a vegades hi ha el perill que tu d'alguna manera despeguis de la realitat. No? Tenir els malalts allà t'ajuda moltíssim. Per tant, contra més integració puguis... Ara jo crec que el sistema aquí és francament superior al nostre. O sigui, el grau d'integració aquí... En aquest sentit. Segur, molt més. Segur, però al mateix temps ara em venia al cap una dada i és, no sé si la dic bé de memòria, al Canadà crec que per llei el 70% o el 80% de la recerca no és recerca lliure, és recerca orientada per llei. El Parlament del Canadà diu en el Parlament decidirem les prioritats de la recerca, el 70% dels fons públics que es dediquen a recerca i després hi ha un rendiment de comptes davant del propi Parlament sobre quin ha sigut el resultat d'aquest, el retorn, l'avaluació, etc. Crec que en aquest sentit estem construint tots, estem intentant inventar mecanismes en què la ciència i les institucions democràtiques i la societat civil siguin capaces d'articular-se, perquè hi ha grans decisions que no són el que deia abans, només pel científic. Jo hi ha una cosa que no m'agradaria, perquè estarem ja passant el torn de les preguntes, però jo no vull que el doctor Baselga se'ns escapi i el conseller també se'ns escapi sense plantejar un dels reptes concrets que tenim ja en la nostra presència, en el qual jo tinc la impressió que Catalunya pot donar una resposta global. És el tema de la medicina personalitzada, la medicina genòmica, la medicina basada en les dates del genoma, en el qual nosaltres aquí tenim un ecosistema ideal per aquesta gran revolució de la medicina del que portem de segle XXI, grans centres de recerca clínic, institucions punteres en l'anàlisi del genoma, com és el Centre Nacional d'Anàlisi Genòmic, en l'anàlisi computacional, com és el Barcelona Supercomputer Center. Vostè creu que realment ja hem arribat amb aquest pas i ja podem començar a implementar-lo en els nostres sistemes de salut? Sí, claríssimament. Jo crec que és molt important. A mesura en què puguem, ja és una realitat. O sigui, això ja no es qüestiona. La medicina personalitzada està aquí, la genòmica està aquí. Tenim que veure com ho incorporem, però això ja ens toca a tots nosaltres. Amb càncer és potser el primer exemple. Tot el que sigui tenir capacitat d'analitzar dates de malalts, poder-ho compartir, que és molt important. Això es té que compartir. Una de les iniciatives del president Biden va dir, escolta'm, us dono $1 bilió, però tot el que feu, tot penjat a la xarxa, que tothom ho pugui mirar. Per tant, pots analitzar el genoma dels tumors, pots fer biòpsies líquides, tot per llei.
el que finança el govern per llei té que estar compartit, i els grans centres de computació són els que poden començar a minar coses, i això va amb càncer, però això va amb altres grans coses. L'esperança de vida de la població de Catalunya, com tota la conca mediterrània, és altíssima. Si tu mires l'esperança de vida, per exemple, de tota la conca mediterrània, és molt alta. Escolta'm, és que aquí podem tenir la clau d'entendre què és el que determina la supervivència de la gent, la longevitat. O sigui, tu pots fer estudis genòmics, per exemple, hi ha una cosa molt important, és entendre el per què la gent viu tant. Hi ha un tant per cent de la població que viuen molts anys. Aquí en tenim molts d'aquests. Això pots fer estudis que pot ser la propera frontera. Per exemple, això claríssimament, el problema de la longevitat és la propera frontera. Tot això pots fer-ho com a país. Pots fer estudis de genòmica a nivell global, pots mirar molt bé les intervencions que fas sobre dieta i sobre altres aspectes, quina influència tenen. Per tant, jo crec que això està aquí. Aquí el problema ara, això s'ha convertit ara una mica, si em permets, en un problema d'enginyeria. O sigui, com ho apliques. Ja no és un problema conceptual, és un problema de com ho apliques i com ho apliques de manera que sigui efectuable, no? Que es pugui fer. Ara feia referència al vicepresident Biden, el Moonshot, si molts el coneixem, però potser si ens l'expliques en 2 titulars, és un abans i un després? I què podem nosaltres aprendre d'una iniciativa com aquesta? Si és que tenim alguna cosa a imitar... Sí, bueno, no en sabem què en quedarà d'això. Això és el que te volíem preguntar. Sí, no en sabem què en quedarà d'això. Això ja és la gran pregunta que passarà amb aquesta iniciativa tan important. I això és una de les incògnites, però el que ha sigut molt important conceptualment ha sigut, primer, que ell va d'una tragèdia personal gran, va arrencar una iniciativa que ha tingut molt apoyo pública, però també privada importantíssim, amb $1 bilió que han aconseguit, i va fer, que aquí pots aprendre del mètode, va crear un panel d'experts, que li va dir el Blue Ribbon Panel, que era un panel d'experts, que van fer una sèrie de recomanacions de què és el que es tenia que fer perquè tinguéssim un retorn més alt sobre la inversió que es fa en càncer. I van fer un decàleg de recomanacions que són impressionantment, són molt bones, i que ara la nostra feina és implementar-les. Per tant, aquest serà per mi el gran llegat de l'era Biden, com va aconseguir que un panel d'experts de totes les esferes de la ciència treballessin junts, i potser la recomanació més important és que, senyors, a partir d'ara, la data genòmica dels malalts la compartirem. I el govern americà no pagarà res de recerca que vostès no facin el compromís de que ho tenen obert a tothom. Perquè el metge d'Arkansas pugui, quan tingui informació genòmica d'un malalt seu, pugui mirar a la xarxa quina implicació pel tractament i quina implicació pel futur de la persona té tenir aquestes alteracions. I per tant això jo crec que és molt important. I això no hi ha Donald Trump que ho pugui tombar, diguem. Això ho tenim. Els diners ja ho veurem. Però l'esquema institucional està salvat en aquest sentit. Teniu les portes obertes aquí, no? Les tenim. Estan obertíssimes. De fet, no les hem tancat mai. Bé, jo crec que hem de tenir una mica l'oportunitat, perquè hi ha persones a la sala que a través de Twitter tenen preguntes tant pel doctor Bassalà com pel conseller, i intentaré traslladar. Hi ha moltes, intentaré fer una selecció i em disculpeu els que no tinguem temps d'executar-la. Mira, una pregunta potser per als dos, que respongui el que cregui. Una pregunta del doctor Joan Vinovar, de l'Institut de Recerca Biomèdica. Com podem augmentar la cultura de les donacions per recerca a Catalunya? Quina estratègia hauríem de fer? Aquí hi ha l'etern debat a Catalunya i a Espanya sobre el mecenatge. Sabem que això és competència encara avui del govern espanyol. Es va intentar fer una llei de mecenatge a la legislatura passada que no va prosperar, i per tant hi ha marge per recórrer. El que passa és que jo crec que és important
superar el paradigma del segle XX, no? Del gran donant, que és molt important, però és només una part de l'equació, i pensar també en termes de donació social, no? Diguem, i són estratègies de donació privades perfectament complementàries entre elles. No? Sí, hi ha un... A veure, a Catalunya, Joan, jo crec que tenim la sort de que estem molt millor que altres llocs. Vull dir, aquí hi ha una tradició de donació de sempre, que sempre ha existit. Aquí sempre hi ha hagut la... Hi ha una cultura inherent de mecenatge que jo crec que és viva i que està aquí, no? I tenim sempre institucions que tenen un compromís claríssim cap a mecenatge. Aquí tenim casos d'individus espectaculars. El cas de la Fundació Cèlex és una cosa d'estudi i d'admiració profunda. Per tant, ho tenim. Jo crec que és una funció, primer de llei, però també és una funció educativa i de que els centres públics, i això són tots nosaltres, també siguem receptius al donant. El donant té unes necessitats molt concretes. El donant a vegades té que tenir un control i vol un retorn de la seva inversió, no un retorn financer, sinó el donant pensa com el que és. Els donants són gent que venen del món de l'empresa quasi sempre, i ells volen sempre, el que diuen els americans, un return on investment, que pot ser que vegin que hi ha patents, o que vegin que hi ha carreres que pugen, o que vegin que hi ha projectes que van endavant. Per tant, tenim que ser molt flexibles amb això. Hi ha una corrent nova de donacions que canviarà el paisatge totalment, està canviant molt als Estats Units. Fins ara el que hi havia era el donant, que en podíem dir el donant benevolent. La família Rockefeller. I Rockefeller, John D. Rockefeller, va arribar un dia i va ser el donant més important del món, i tot el lloc on hi ha el Memorial Sloan Kettering, el Rockefeller University i el Cornell Facultat de Medicina, que són una extensió a Nova York espectacular de terreny que no té preu. Això va ser una donació del John D. Rockefeller, que va donar-ho perquè la ciutat fes recerca, sense demanar res a canvi. Això s'ha acabat. Ara tenim uns inversors que són activistes, com si diguéssim, i l'exemple clar és el cas del Zuckerberg, el cas del Bill Gates, el cas, per exemple, claríssim del Sean Parker. El Sean Parker acaba de fer un centre de recerca, ha fet una institució que ha donat 300 milions de dòlars i que a nosaltres ens ha donat 70 milions. Llavors un dia em crida en Sean i em diu, escolta, tens que venir a sopar a casa meva. Bueno, doncs vinc a sopar a casa teva. I vam anar el president de l'hospital, el Craig Thompson i jo, anem els dos. I durant una hora i mitja ell ens va explicar, ell, a nosaltres, el que ell volia, quin retorn volia de la seva inversió, que era, i volia un retorn molt concret. Bueno, vam veure com ho podíem, vam estar pensant si ho podíem encaixar o no, i al final vam decidir que sí, que ho podíem encaixar. Va haver-hi un centre americà que va dir no puc encaixar-ho, i per tant es van quedar sense els 70 milions de dòlars. Per tant, jo crec que tenim que tenir una receptivitat, o sigui, tenim que ser flexibles. No podem dir, escolti'm, vull donar això, miri, passi per l'oficina i aquí són les instruccions. No, jo crec que tenim que crear una complicitat global en què el donant, la gent que tenen capacitat de donar, estiguin estimulats, ja no des del punt de vista fiscal, que és una part, sinó des del punt de vista del retorn científic i social. Si aconseguim manifestar això i aconseguim explicar-ho i tenim exemples d'èxit que puguem amplificar, llavors això és la manera en què ho fas. Estava pensant, a Catalunya hi ha dos... clarament, la nova cultura és aquesta, diguem. Igual que la societat civil vol participar en l'orientació de les polítiques, el donant vol participar en l'orientació de les polítiques i recordo fa temps que m'explicaves, el Bill Gates està invertint en el Graal, que és aquesta companyia per abaratir el cost de la biòpsia líquida. Són exemples. Però encara estava pensant, a Catalunya hi ha com dos casos molt idiosincràtics d'avui, ja l'has dit, que és un cas com d'estudi, que és Cèlex, que a més ho fan magníficament perquè ells, en certa mesura, encara correspon al paradigma antic, però amb una característica, que és que ells
exigeixen que totes les seves donacions vagin alineades amb el pla de salut del govern de la Generalitat. Ell és un donant privat que el que vol és assegurar-se que el que ell fa forma part de l'estratègia pública i això és magnífic, diguem. No? I després de passar la marató, en l'altre extrem, del gran donant Cèlex, que té la responsabilitat de dir però jo, el govern que m'ho validi, a la marató de TV3, que és la micro donació, l'exemple més pur i que qui estem acostumats i ens sembla magnífic i cada any però el que és sorprenent és que quan ho expliques a la resta d'Europa es queden fascinats perquè no existeix això. Un procés de donació compartit que sigui un dels dies més importants de l'any fins i tot i se n'assabenta tot Catalunya i tot Catalunya mira quina xifra. Això és únic, no? I en aquest sentit té molt valor i també té a veure amb les noves formes probablement, no? Jo tinc dues preguntes més perquè em sembla que a l'acabar el vicepresident vol fer una participació també i òbviament li hem de donar l'oportunitat. Dues preguntes més que us pregaria així. Li preguntarem al doctor Baselga perquè el conseller Comín el tenim aquí sempre. Ja hem d'aprofitar una mica el doctor Baselga. I perquè ell en sap més, bàsicament. Una pregunta que em sembla molt interessant per part del Rafael Lledó de l'Hospital de Granollers que pregunta sobre quin paper té el teixit sanitari de l'estructura del territori, dels hospitals comarcals, en aquestes grans, diguem-ne, fronteres de la innovació. Realment serem capaços de que siguin part de tota aquesta gran revolució col·lectiva? Tenen que ser-ho, tenen que ser-ho. És part de la nostra força. Ara el que tenen que fer és, el que tenen que fer igualment tots és integrar-nos, buscar xarxes de treball, perquè el que no podem fer és que cada un faci la seva. Això no pot ser. O sigui, l'Hospital d'Igualada i el de Manresa tenen que treballar junts i amb els hospitals universitaris. Per tant, la resposta és són claus, això és el que ens fa forts tenir una xarxa pública que abarca tota la població i amb hospitals de territori que són claríssims, però té que haver-hi una certa integració, perquè si no tens una espècie de divisió de recursos que no porta a on vols. I una pregunta relacionada amb aquesta que la feia la doctora Cristina Nadal. La seva opinió sobre aquesta aliança que s'ha construït i que tirarà endavant entre l'Institut Català d'Oncologia i l'Institut Català de Salut és un exemple d'aquesta, diguem-ne, filosofia d'aliances que... Sí, no en tinc coneixement... El que anomenem la xarxa oncològica, que és un pas més. Ja hi havia la relació de l'ICO amb alguns dels hospitals de l'ICS, però hem fet un salt de gegant a partir del moment que hem aliat el gran hospital de l'ICS i la Vall d'Hebron amb l'ICO i hem posat sota la direcció científica del doctor Tabernero tota aquesta gran aliança. Sí, s'havien parlat. El que li dona el valor. Sí, s'havien parlat. Amb això, sí, això dona molta força. Imagina't tu la força dels números que té crear una xarxa. Sí, això havíem parlat i això és molt important. Bueno, em reservaré una darrera pregunta pel conseller Comín, perquè el Carles... Si és prudent, la pregunta. No sé, aviam què diu. Una pregunta de Twitter d'en Carles Comas que ens diu: soc un jove investigador conseller, convenci'm que tinc esperança de futur. Clarament. L'esperança es diu 500 projectes que s'han presentat a la primera convocatòria del Peris. Una de les principals feina hi haurà per fer la resolució d'aquesta primera convocatòria i una de les línies principals del Peris, per decisió del director general, és hem de pensar en els joves investigadors i hem de garantir que els joves investigadors que avui estan fent recerca en equips la fan en unes condicions mínimes acceptables. Confessava el director general que alguns dels projectes que s'han presentat en aquesta primera convocatòria del Peris no són tant nous projectes, sinó projectes que s'estan fent no sé pas ben quins mitjans en què els joves investigadors deuen estar en unes condicions laborals realment molt dures i el que fan és aprofitar la convocatòria per aconseguir els recursos, per fer en bones condicions el que ja estan fent avui. Imagina't la vocació quina és, no? Que la gent és capaç de participar dels projectes encara que no tingui els mínims requerits. Doncs el pressupost del Departament de Salut, entre altres coses, està prioritzant
donar un confort als joves investigadors, una estratègia nacional i, per tant, una mirada de carrera també professional com a investigador. Saber que els investigadors del nostre país tenen els grans noms, no? Això crec que és bàsic per ells, no? Però ja han de poder també pensar en termes de carrera en el marc d'aquesta política de país. Sí, hi ha una altra reflexió important aquí, i és que fins fa poc la persona que es dedicava a recerca ho veia com un destí final, o sigui, la recerca com a destí final, i que hi havia només un trajecte. El trajecte era, jo feia la meva tesi, jo estudiava la meva carrera, feia la meva tesi predoctoral, postdoctoral, i la meva via per sortir endavant era tenir un laboratori propi amb un centre públic, i això era el camí obligat. Clar, avui en dia això és molt difícil, perquè només un 10% de la gent que fan aquests estudis i que tenen aquesta capacitat arriben a tenir la seva independència. Però el que tenim que pensar és que avui en dia la gent formada en ciència tenen sortides per tot el món, perquè tenen la ment i tenen el coneixement i tenen la manera de pensar que tu vols. Per tant, el món de l'empresa, el món de la universitat, el món de les fundacions, el món de la premsa, el món de qualsevol racó de la societat, fa falta gent que siguin científics. Per tant, al formar-se en ciència, es formen en el seu propi futur, estan invertint amb ells mateixos. Una ment científica, una ment rica, una persona rica intel·lectualment, és el millor valor que pot tenir una persona. O sigui, si tu inverteixes en la teva formació i el teu creixement personal, estàs invertint en tu mateix. És la gran inversió. O sigui, què és millor? Comprar-te un bé material o invertir en tu mateix, no? Per tant, aquí hi ha un concepte que és que no es preocupi la gent de què és el que faran l'endemà, que no es preocupin, que es preocupin a formar-se, a disfrutar de la ciència, a disfrutar de la frontera del coneixement, el plaer indescriptible d'estar a la frontera. O sigui, la sensació de frontera és bestial. Pensa que avui en dia ja no ens queden per descobrir continents, però a l'esperit que tenim tots nosaltres, que és un esperit d'aventura, dediquem-lo a trencar les últimes fronteres del coneixement. Per tant, escolta'm, que disfrutem del viatge, i el viatge els portarà on arribin, però sí. Tu em dius sempre, després de l'oncologia, aquests 20 anys que ens falten del segle XXI, tot aquest núvol de milions que la societat vol dedicar al progrés científic, a la recerca mèdica, aniran molt, molt prioritàriament cap a neurociències. Sí, i jo crec que neurociències és el pròxim gran repte, i jo sempre faig broma que si ara anés a començar, i potser no és broma, em dedicaria a neurociències, perquè és la propera frontera, és la frontera i és la darrera frontera que tenim, no? La darrera frontera. Sí, sí. Sempre estàs a temps de canviar, eh? No, però estic pensant, El cervell és l'últim òrgan que ens queda per... És la darrera frontera. Per domesticar. I serà de tots, serà el viatge més apassionant, serà de tots. Bueno, com veieu, això que us deia al principi de la passió d'aquestes dues persones és una cosa, és algo indubtable. Evidentment ja veig que no necessiteu un moderador, suposo que després d'això us anireu a dinar junts i continuareu xerrant. Hem fet tot el que hem pogut perquè no parlessis. S'ho agraeixo. Molt bé, jo volia donar-vos les gràcies a tots vosaltres, també als que ens estigueu seguint per streaming, i jo el que us proposaria per cloure l'acte, em sembla que el vicepresident disposarà d'uns minutets per parlar amb nosaltres. El que farem és que jo em retiraré i li cediré perquè pugui estar sentat tranquil·lament. No sé què farem amb el micròfon. De peu dret. Jo crec que el vicepresident ha de seure una estoneta i al mig dels dos també. Vicepresident, si em permets, abans de passar-te la paraula, jo ho he de dir. No cal, però jo vull dir la fortuna immensa que tenim avui de que qui està liderant la recerca en oncologia a nivell mundial, qui presideix la societat americana, baixi el patronat del BIO, que és el nostre gran cercle de recerca en oncologia, que hi hagi un eix doctor Tabernero, doctor Baselga, doctor Massaguer. Això potser ara, en llenguatge de Twitter, es diu poc que, sabeu que ara està de moda fer twitters començant amb l'expressió, es diu poc que, llavors, doncs potser es diu poc que tenim una sort com a país immensa
que és que el lideratge mundial en recerca oncològica està estretament vinculat a la nostra xarxa de recerca de Catalunya, i això és molt important per aquest país, i ho hem de dir. Bé, bona tarda a tothom. Honorable conseller, doctor Baselga, autoritats, responsables del govern, doctors, responsables del sector de la salut, tots plegats, entengueu ara la meva dificultat, diguem-ne. Jo us veig poc sovint, o menys sovint del que voldria veure-us, i ara voldria explicar moltes coses, però tenim poc temps, i per tant el que faré és intentar explicar-les breument, però això té alguns riscos. Per tant, sempre interpreteu-me millor del que jo m'explico i així minimitzo els riscos de la brevetat. La primera reflexió és adreçada a aquest jove investigador, que no sé qui és, però que preguntava sobre el seu futur, etc. Jo ara ja sóc prou vell com per tenir lluny l'època intensiva en recerca de la meva vida, malauradament, diguem-ne. Però en aquella època també el futur dels recercadors estava ple d'incerteses, d'inseguretats, no sabies on t'acabaries i substituïem o complementàvem totes aquestes incerteses amb molta il·lusió, amb molta esperança, amb molta voluntat, intentant cobrir diversos espais perquè no sabies on aniries a parar i, per tant, començant una tesi doctoral, aturant-la, començant-la una altra, vinculant-te a diversos departaments universitaris, també a la facultat de física, de l'Autònoma, fent un màster sobre temes d'història de la ciència, per tant, buscant combinacions estranyíssimes i buscant sempre un fil, que en el meu cas era el del pensament, el de la història del pensament, i per tant amb les seves diverses vessants del pensament científic, del pensament econòmic, de l'economia com una branca més de la revolució científica, etc. Per tant, intentar encomanar aquesta passió que entenc que els grans recercadors han experimentat al llarg de la seva vida com a element central d'aquesta voluntat de viure i de viure d'una determinada manera, en un determinat context, amb una determinada esperança. Per tant, la primera reflexió és aquesta. La segona, i veureu que són molt espigolades i per tant amb un cert desordre, però és per intentar ser breu amb la meva intervenció, la segona reflexió sorgeix sobretot de la breu conversa prèvia que hem tingut abans d'entrar en aquesta sala, en la qual el doctor Baselga parlava de què té Catalunya que li permeti destacar tant en l'àmbit de la recerca, quin element hi deu haver-hi en aquesta realitat, que no és la riquesa material, que no és la riquesa en forma de recursos naturals, sinó que és aquesta capacitat de recercar, de transmetre coneixement, de trobar, de construir nou coneixement, de fer-ne pedagogia, d'explicar-lo, etc. I m'ha fet pensar en una reflexió que jo feia sovint quan era professor, en l'àmbit sobretot de l'economia, i explicava als meus alumnes que explicarem una frase una mica estranya, diguem-ne, però espero que sigui útil. Catalunya és un país que on té terra no té aigua, o almenys no tenia aigua, i on tenia aigua no tenia terra. I per tant ha sigut sempre un país amb una enorme dificultat per proveir-se dels recursos bàsics per l'alimentació dels seus fills. I això no sé si cal que ho justifiqui, diguem-ne. La gran superfície agrària de Catalunya era la Plana d'Urgell, no hi havia aigua per regar-la, al Camp de Tarragona no hi havia aigua per regar-lo, i on hi havia aigua no hi havia grans superfícies agràries. I això ha determinat un país constantment abocat al llarg de la seva història a mirar cap a fora. A mirar cap a fora des del sentit més bàsic, insisteixo, de l'alimentació dels seus fills, a buscar a fora allò que el país no generava i a buscar alguns elements que fossin prou atractius en l'intercanvi com per ser capaços d'obtenir-ho fora, de comprar-ho fora.
I, de fet, si observéssim la història de Catalunya, veuríem que en el segle XIII i en el segle XIV, però també en el segle XVII i en el XVIII i en el XIX, etc., és sempre la recerca i el desenvolupament d'aquelles activitats econòmiques que permeten compensar les grans importacions de productes alimentaris bàsics. Per això Sicília, Sardenya en el segle XIII, XIV, per això les terres del Bàltic, les grans excedentàries de la producció de cereals en el segle XVII, el Mar del Nord, les arengades, l'Atlàntic Nord, el bacallà en el segle XVIII, el sucre cubà com a element de transformació. Per tant, un país que constantment s'ha hagut de repensar i de reconstruir i en el qual ha sigut fonamental qüestions que sovint resulten poc tangibles, com per exemple les qüestions de caràcter organitzatiu, les qüestions de caràcter contractual, qüestions que no són fàcilment traslladables en l'àmbit més físic, però sí en la conformació d'una actitud, d'una voluntat de superació, de projecció, de sortir cap a fora. En l'àmbit de la medicina, ara em posaré en un terreny on ningú m'espera i potser el més prudent seria no posar-m'hi, però per si de cas, diguem-ne, perquè veieu que de coratge no ens en falta, sembla així. En aquella època formativa de la meva vida em vaig trobar també en el marc d'aquest màster d'Història de la Ciència, etc., fent coses, per exemple, d'Història de la Física i d'Història de la Medicina i publicant algun articlet, vaig tenir la sort de publicar algun articlet en les revistes de medicina, de l'acadèmia, i per tant algun article dedicat, per exemple, no sé per què us explico això dels articles, però perquè un article dedicat a la salut dins de la presó moderna, una cosa molt estranya, diguem-ne, a principis del segle XX, i un altre sobre higienisme i el paper de García Fari, les clavegueres de Barcelona, etc. Molt bé, en la història de la medicina, Catalunya també és un país que ha mirat constantment a fora. És a dir, aquesta mirada que tenim ara, aquests vincles amb l'exterior, no són pas nous del tot, diguem-ne. És un país que durant molt de temps no va tenir la seva pròpia facultat de medicina i, per tant, abocava els seus recercadors de l'època, en els futurs metges de l'època, cap a universitats d'altres llocs d'Europa, singularment cap a Montpeller. Per tant, ha sigut un país que ha tingut una forta tradició de mirar cap a fora també en l'àmbit de la medicina o en l'àmbit de la biologia, tot el corrent dels novatores de finals del segle XVII, quan la paraula innovació era considerada gairebé com un insult, i dir-li a algú que era un innovador era faltar-li el respecte. Apareix tot un corrent a finals del segle XVII, vinculat en aquesta revolució científica, que són els novatores, l'Acadèmia dels Desconfiats, que representen ells mateixos com un vaixell que navega en un mar de tempesta i confien en la seva raó, per trobar el camí que els portarà a un port segur, i la família Salvador escrivint-se amb Linneus i amb els pares de la biologia arreu del món, i els quals molt sovint hem oblidat perquè ens ha mancat continuïtat institucional per reivindicar-los, però que els hem tingut. I Ferran i Clua, i la lluita contra el còlera, i Trueta, etc. I molt sovint sense institució al darrere. Alguna vegada, amb un tom una mica provocador, hem dit que a finals del segle XIX o a principis del segle XX Catalunya només tenia una universitat i en molts aspectes estava tan fossilitzada que si no l'hagués tingut no l'hauria trobat a faltar. I malgrat això va ser capaç de donar al món una generació excepcional, no només en l'àmbit de la medicina o de les ciències, sinó també en la línia que comentava abans el conseller Comín, en l'àmbit de l'art, de la música, de l'arquitectura, etc. Per tant, aquest país que té aquesta capacitat una mica excepcional. I ara ho trasllado a un altre àmbit, és un salt també que té un punt de forçat per la brevetat de la intervenció, però ja us he amenaçat al principi que tenia ganes d'explicar-vos coses, és en l'àmbit de l'ensenyament. Acabarem una conclusió pressupostària, diguem-ne. Però això és una trampa per mantenir l'interès a la sala. De fet, no ho faré, o no gaire. Però en l'àmbit de l'ensenyament sí assenyalar algunes experiències
que em semblen interessants, de com estimular la formació científica, l'ensenyament. Abans el doctor Baselga en parlava d'algunes high schools nord-americanes, dels vincles amb els centres de recerca, amb les universitats, etc. Algunes d'aquestes experiències, en el nostre país, algunes, i potser amb la modèstia que calgui, diguem-ne, però algunes es donen, per exemple, fins i tot des de l'àmbit municipal. I ara reivindico una de les grans conquestes de Sant Vicenç dels Horts. Sant Vicenç dels Horts, municipi situat al sud de Barcelona, té una de les rendes per càpita, la renda per càpita més baixa de la comarca del Baix Llobregat, i en canvi un èxit educatiu molt marcat, 2 premis extraordinaris de batxillerat aquest any, un programa anomenat Marc 21 que fa que els estudiants d'ESO es vinculin a la Universitat Politècnica de Catalunya per impulsar la formació en els àmbits de les enginyeries, i per tant tenim tot d'estudiants d'instituts de Sant Vicenç dels Horts, que hi ha uns professors universitaris i uns professors dels seus instituts que els hi encarreguen de resoldre reptes en la colonització humana del planeta Mart. No pas perquè els solucionin, sinó perquè s'esforcin en solucionar-los, perquè aprenguin a solucionar-los. Per tant, experiències d'aquest tipus, la importància del coneixement, aquest vincle entre els nostres joves i el món de la ciència i el món del coneixement en general és absolutament vital, i molt sovint no només des de l'àmbit estricte de l'esfera del govern, sinó també des d'altres àmbits institucionals. I ara una reflexió de caràcter pressupostari, diguem-ne, i també un vincle amb el món nord-americà. El paper de l'estat emprenedor, això que la Marina Mazzucato i d'altres anomenen l'estat emprenedor, aquest estat, aquest sector públic que financia la recerca de base, la recerca fonamental. Parlem molt de la recerca aplicada, és molt important la recerca aplicada, però sense recerca de base, sense recerca fonamental, no hi haurà després recerca aplicada. Faig un parèntesi per il·lustrar-ho. Jo soc de l'Autònoma. Una vegada un company de l'Autònoma, fill d'un lingüista reputat, un cabal i esforça, li preguntaven: escolti, això que volen fer del sincrotró, això exactament per què serveix? I ell va contestar amb un to, suposo que volgudament provocador, però també em sembla deliciós. Va dir: no en tenim ni idea, per això el volem fer. Per tant, sense recerca fonamental, després no hi haurà recerca aplicada. Tenim un repte, que és com financem aquesta recerca fonamental en un context en el qual hi ha fortes restriccions de caràcter pressupostari, com evitem de caure amb la temptació de finançar només les aplicacions més vistoses, com superem les temptacions que es puguin derivar de les modes intel·lectuals, de les modes en l'àmbit també científic, com som capaços de mantenir aquest compromís amb la ciència de base, amb el coneixement bàsic, com ho fem també, òbviament, des del govern, la feina que tenim, i la importància d'aquest sector públic que, conscient del pes extraordinari que tenen les seves decisions, també és capaç, d'alguna manera, d'obtenir-ne uns recursos que serveixin per finançar aquest concepte de l'estat emprenedor, és a dir, el sector públic que dona suport a la recerca, i com aquesta recerca, un de cada 10, un de cada 20, un de cada 30, és capaç de generar uns recursos que contribueixen una altra vegada en el finançament d'aquesta recerca de base. I em sembla que el país, malgrat tots els malgrats, que són molts i que són ben coneguts per tots vostès, i per tant no cal que jo hi insisteixi perquè seria redundant, ha estat capaç i és capaç de fer aquesta feina, que serà cada vegada capaç de fer-la una mica més, que de fet els pressupostos, la proposta pressupostària per aquest any inclou més de 1.000 milions més concentrats en els àmbits de salut, d'ensenyament i d'afers socials, on la partida més important de totes, òbviament, va a l'àmbit de la salut, on hi ha algunes apostes selectives, però també imprescindibles en aquest àmbit per resoldre algunes de les mancances que resulten més evidents, no només des d'un punt de vista estricte de l'àmbit de la salut, sinó de totes les implicacions que té en la vida social, com per exemple en l'àmbit de la salut mental. Per tant, això hi és, i aquesta també consciència, que és una consciència
creixent i que hem de trobar maneres d'afrontar-les no només des d'un punt de vista estrictament pressupostari, sinó també des d'un punt de vista de caràcter organitzatiu, procedimental. Abans se'n parlava del paper de l'infermeria en aquest àmbit, però també en el conjunt de la societat, com som capaços d'estrènyer més aquest vincle entre l'ensenyament i la salut, no només per com som capaços de generar nous recercadors des de l'àmbit de l'ensenyament per portar-los en l'àmbit de la salut, de la biologia, de la ciència en general, sinó com som capaços d'utilitzar les habilitats que tenim en l'àmbit de la salut per detectar de forma el més precoç possible totes les mancances que es produeixen en els nostres sistemes formatius, en l'àmbit de la salut mental, sens dubte, però en tants altres àmbits en els quals el vincle entre els metges, entre la medicina, la salut en general i els nostres joves i els nostres petits i els nostres infants, i contra més petits, més eficaç és la mesura, doncs millor. I en això, sens dubte, tots vosaltres també hi teniu un paper absolutament imprescindible. Moltes gràcies. Donem per clos l'acte. El proper diàleg tindrem el vicepresident amb tota seguretat i gràcies a tots vosaltres per la vostra assistència.